Càmpings que transformen. Reutilitza'm de CaixaBank. A càrrec de Xavier Egea, responsable del programa Reutilitza'm de CaixaBank. Xavier, quan vulguis. Gràcies. Primer de tot, agrair a la Lluïsa i als que heu muntat aquest congrés per invitar-nos. A nivell personal, jo soc un campista. Des de jove era per tema de diners i a mesura que m'he anat fent gran, amb les nenes he vist que era el lloc on volia estar a les meves vacances. Per tant, gràcies. I a nivell professional també és un plaer. Reutilitza'm és una mica... Sempre jo dic que és com el meu fill, no? He estat amb ell des que va començar. És un programa que va néixer el 2019. És un programa que parlem de futur, no? De cap on volem anar com a societat. Estàvem parlant d'ahir, estàvem parlant de com seran els càmpings del futur. I jo crec que és una de les coses que us pot ajudar a arribar a aquest futur sostenible que entre tots volem fer. Nosaltres el vam muntar per CaixaBank, però amb el temps ens hem donat compte que l'única manera de créixer és fer-ho de la mà de les nostres empreses. Perquè nosaltres podem fer X, però si ens juntem tots i fem coses en comú, com la intel·ligència artificial ens ensenya, no? Quan més som, molt més lluny arribem. Què és Reutilitza'm? Reutilitza'm és una idea molt senzilla. A les empreses ens sobra material. Material que està en bon estat, perquè canviem les nostres instal·lacions, perquè canviem els nostres ordenadors, però aquell material és un material que potser pot durar 10 anys més o 15 anys més i moltes vegades acaba una deixalleria. Llavors, nosaltres, jo crec que som de les poques empreses de l'IBEX, perquè tu penses una empresa de l'IBEX, que coneixem dos vertents. El vertent empreses per als nostres companys que fan negoci amb vosaltres. Us coneixen, estan al vostre dia a dia, saben el que feu. Però també tenim la part social. Venim de la Caixa. El nostre gran accionista és Fundació La Caixa, que és la tercera fundació del món a nivell d'actius i la quarta a nivell de pressupost. Més de 700 milions aquest any que repartiran entre la societat. I això ens fa ser especials i tenir aquest coneixement d'entitats socials. Cada any repartim 25 milions, entre l'any passat van ser més de 5.000 entitats, de petites donacions. I ho fem a través de les nostres oficines. Això ens permet arribar a entitats petites i conèixer a nivell estatal moltíssimes entitats. Tenim localitzades als nostres sistemes operatius més de 20.000 entitats. Vam dir, ostres, hem de posar això en mans de la societat. I hem creat una cosa molt senzill, és una pàgina web. No m'ho deixen dir, però és un Wallapop. És un Wallapop on deixem entrar aquelles empreses que coneixem i deixem entrar aquelles entitats socials que també coneixem. Jo sempre dic el mateix, es pot donar d'alta qualsevol, però jo el primer que faig és bloquejar-lo. Sobretot a les entitats socials. El que no volem és que un dels vostres materials acabi on no té que acabar. Llavors, tenim un equip d'acció social al territori, a més de 75 persones, que el que fa és analitzar cada alta en aquesta pàgina web. Per què us interessa als càmpings entrar en un programa com Reutilitza'm? És rendible. Cada vegada costa més emmagatzemar coses, cada vegada costa més tirar coses. Cada vegada més hi ha més normes, estem esperant la de Catalunya sobre circularitat de materials que hauria de sortir, cada any diuen que aquest any, esperem que aquest any surti ja, però tot això va de la mà de la Unió Europea. La Unió Europea ha dit que el que vol és una neutralitat de carboni a 2050. Llavors, o anem implementant aquestes coses o no arribarem. Després, és sostenible, allarga la vida dels materials. Ja us dic, materials moltes vegades ens passava. Teníem materials d'oficina que dius, ostres, aquesta taula pot durar 10 anys més o 15 anys més. I el ficàvem a Reutilitza'm i de cop entraves en una entitat social i semblava un banc. I deies, bueno, sembla un banc, espero que no es fiquin a demanar préstecs, però et fa sentir orgullós de treballar a CaixaBank. I després social, no? Col·labores amb entitats del tercer sector i convida a això, sobretot als teus empleats, a dir, ostres, la meva empresa està fent alguna cosa per la societat.
Com han de ser els materials? Els materials han d'estar en condició de ser usats. A vegades estàvem en un càmping fa, jo crec que 2 anys, i deien, ostres, que tinc unes faroles. Quina entitat social pot necessitar unes faroles? Us fareu creus del que fan les entitats socials amb el material. O sigui, tenen unes necessitats tan bèsties que no sé si les vam col·locar en una setmana o 2 ja estan col·locades. Tipologia de materials, qualsevol material que no sigui alimentació ni animals. L'alimentació la portem per altres canals, com banc d'aliments, però no entre reutilitzem. I la logística d'entrega és molt important per nosaltres. Per què? Perquè l'entitat social és l'encarregada d'anar a buscar. Això el que implica que vindran entitats properes. Si tu fiques una nevera industrial, el més normal és que et vingui una entitat que estigui propera. No et vindrà una entitat de 200 quilòmetres a buscar una nevera industrial. Aquí el que busquem és donacions quilòmetre zero, que l'impacte de carboni d'anar-lo a buscar sigui el menor possible. Com han de ser les entitats socials? Per nosaltres era molt important que fossin privades, que entenem que la part pública s'ha d'encarregar la part pública, que no tinguessin ànim de lucre i que fossin assistencials. Per assistencials entenem que es dediquin a la integració social, atenció de persones grans, atenció de pobresa, voluntariat, atenció a la joventut, atenció a persones amb discapacitat, erradicació de materials, medi ambient i protecció d'animals. Però és important això, que nosaltres les coneixem, que tenim un equip d'acció social que va, les coneix, els hi fa seguiment i sap qui són. Per tant, el que podeu estar segurs és que tot el que es pengi a CaixaBank acabarà en entitats que realment ho mereixen. I, finalment, el que els demanem a les entitats és una cosa. El que se us dongui ha de ser per les vostres infraestructures i pels vostres beneficiaris. El que no volem, per exemple, és que donem un ordenador de CaixaBank i acabi venut en un lloc. Per tant, ells tenen clar que això, que té que ser per ells o per als seus beneficiaris. Quin tipus d'entitats tenim? Les que millor ens estan funcionant? Les entitats d'emergència. Per què? Perquè tenen contacte diari amb beneficiaris amb vulnerabilitat. Llavors, tenim la Protecció Civil de Sant Andreu, que s'endú 500 televisors. El que sabem és que repartirà entre 500 beneficiaris que tenen i són beneficiaris que ells tenen controlats. Tenim moltíssimes entitats diferents. Què hem fet fins ara? No és un programa que comenci ara, ja us dic, vam començar el 2019. Més de 230.000 articles ja han donat per més de 125 empreses. I sobretot aquesta part que us dic de capil·laritat, de 1.000 entitats. En tenim més de 2.000 a la pàgina web, però més de 1.000 ja han rebut donacions. Què hem fet amb el sector turístic? És que el sector turístic és bàsic per nosaltres. Per què? Perquè teniu un canvi de material continu. Teniu bungalows, teniu infraestructures, que heu d'anar canviant. Sou de les empreses que millor treballeu amb nosaltres. Què hem fet 2025? 22 empreses han fet 286 donacions, més de 6.000 articles. Veieu que es donem de tot. Sobretot, aquí, quan parlem d'articles, sempre em diuen, Xavi, el teu KPI té que ser articles. I jo dic, és que no pot ser articles, perquè aquí estem donant mobiliari. Una taula així de grossa no em pot comptar igual que, imagineu, a l'època del Covid, una mascareta. Per tant, per mi, el que importa són donacions. El número de donacions és que una entitat ve i et recull el material. Com funciona? Això és una web molt senzilla. És cabkreutilizem.cat, entres, aquí et pots loginejar, et registres i després de registrar jo us bloquejo. El que us he dit, per mi l'important és saber que aquella entitat o aquella empresa és qui és. Parlo amb el vostre gestor i li dic, escolta, realment és el càmping X? I em diu sí. Doncs endavant. I a partir d'aquí us deixo interactuar amb la pàgina web. Us loginejaríeu una vegada esteu desbloquejats, aniríeu a materials i afegiríeu el material. Afegir el material és molt senzill, es penja una foto, número d'articles i si els voleu donar en pack. Recomanable sempre donar en pack perquè la logística, si no, és complicada. Si esteu interessats, jo ara estaré a l'esmorzar, podem parlar del que vulgueu. Això sí, us acompanyarem en tot el procés. No volem que sigui Wallapop. Aquí hi ha una persona darrere que estarà amb vosaltres i qualsevol cosa que necessiteu, estarem allà. Moltíssimes gràcies per atendre'm i a reutilitzar tot el que pugueu.